N'estic fart de les pintures de Sixena, eh? Aquests aragonesos sempre reclamant, sempre reclamant. I ells, què ha donat Aragó a Catalunya? Duran i Lleida. Com dius? Res. Ho hem de solucionar ja. Entre les pintures i el procés, la Generalitat està rebent més citacions que el Toreta i en Vaquilla junts. Tinc una solució. Hem pactat amb els aragonesos que els tornarem les pintures i, a canvi, ens en quedarem una còpia. Els hi farem el canviasso. Ens quedem l'original i els hi donem la còpia, eh? Cony Santivila, ets un croc, eh? Tens una ment privilegiada, tu. Sí, hauria de ser president. Perdó, ho he dit o ho he pensat? Manem? Res. Què et sembla? No m'ho puc creure. Impressionant, oi? El color, el traç, la textura... Però si és un desastre! Perdona, espereu-vos a opinar quan estigui acabat. Presento en Jordi Lavanda, un dels millors artistes del país. Molt bé! Què tal, Jordi? Què tal? Molt de gust. Tu ets el germà d'aquell que fa 17, eh? Cony, quina família que ets, també, eh? Però, escolta'm, trobo que s'hauria de semblar més a l'original. Perdona, el meu germà imita molt bé a l'Iceta. No, home, no. Vull dir que sí, sí que l'imita bé. Vull dir que no, que les pintures s'haurien de semblar més a l'original. No, els hi direm que al restaurar-lo ha sortit això sota. Fixa't, les santes estan guapíssimes. I el Sant Crist és superelegant. El romànic afavoreix molt la gent prima. Sí, noi, és cool. I alhora, casual. Diuen que aquesta primavera es portarà molt. Però un moment, que us esteu escoltant? Però si és un desastre, si és pitjor que l'Exe Homo aquell de Borja. L'Exe Homo no estava tan malament. Escolta'm, si això surt a la llum, serà el final de la teva carrera. Hòstia, doncs fem-ho, no? Ho he dit o ho he pensat? Perdona? Res, passarem al pla B. Ens quedem les pintures i, a canvi, els aragonesos que es quedin salou. Molt de gust, noi. Jordi, em sap molt de greu. Hi ha molts polítics que no tenen sensibilitat artística. I amb això què faig? Carpetes pels nens que van a catequesi? No sé, podríem mirar de posar-ho a la Sagrada Família. Total, allò és un poti-poti. Segur que ho colarem.